Molt bones a tots i benvinguts al canal d'Espectáculos BCN. Sabíeu que el teatre català és una de les formes artístiques més antigues i arrelades a la nostra cultura? Al llarg dels segles ha estat un reflex de la nostra societat, dels nostres somnis i inquietuds. Avui us presentem la història del teatre a Catalunya. Som-hi! Naixement del teatre modern. Tot i que les arrels del teatre català es remunten a l'edat mitjana, va ser al segle XIX quan es va produir un veritable renaixement. A partir del romanticisme, la llengua catalana va començar a ocupar un lloc destacat en els escenaris, amb obres com l'Atlàntida de Jacint Verdaguer o Terra Baixa d'Àngel Guimerà. Àngel Guimerà va ser un dels grans dramaturgs de l'època i la seva obra Terra Baixa es va convertir en un referent, una metàfora de la lluita entre la puresa de la muntanya i la corrupció de la Terra Baixa. El teatre durant la Renaixença i la Guerra Civil. El teatre català també va ser un instrument de la Renaixença, el moviment cultural i polític que buscava un ressorgiment de la llengua i la cultura catalanes. Durant aquest període es va promoure la creació d'obres en català i la recuperació de la nostra tradició teatral. Però la Guerra Civil espanyola va marcar un punt d'inflexió. Molts teatres van tancar i el teatre en català va patir una repressió severa durant la dictadura franquista. La recuperació durant la transició i l'època contemporània. Després de la mort de Franco, amb la transició i la recuperació de les llibertats democràtiques, el teatre català va ressorgir amb força. Dramaturgs com Josep Maria Benet i Jornet, conegut com el pare de la dramatúrgia moderna catalana, van ser clau en aquesta nova etapa. Avui el teatre català viu una nova etapa d'esplendor, amb una gran diversitat de propostes que van des del teatre d'autor fins a les adaptacions de grans clàssics. El teatre continua sent un espai per a la reflexió i el debat, on la nostra llengua i cultura segueixen ben vives. El teatre català és la nostra història, la nostra identitat i la nostra veu. Una veu que, malgrat els moments difícils, ha continuat ressonant amb força i passió i seguirà fent-ho en el futur. Gràcies per acompanyar-nos en aquest breu viatge per la història del teatre català. No t'oblidis donar-li un m'agrada i subscriure't al canal per més contingut cultural. Fins aviat!